Buenas tardes. Quiero sentarse, por favor. Además, comenzar el plenario, el primer plenario de esta legislatura, con siempre en un minuto de silencio para, en memoria de las violencias de género y para condenar y repulsar estos actos. Muchas gracias. Bé, en primer lloc tenim l'acte, llegir l'acte de la sessió anterior, més comenta la secretària, que encara no està confeccionat, perquè estem parlant també de l'acte de la posició de la investidura, i que no està encara confeccionat, per tant anem a deixar-la per al pròxim pleno que tinguem ordinari. Després, el segon punt és l'organització de l'Ajuntament, i anem a tractar el punt 2.1, 2.2, 2.3 i 2.4, que és només per a donar comptes així al plenari. Anem a comentar-los tots junts, es comentarà la secretària de l'Ajuntament, i és delegació d'alcaldia, diners d'alcalde, junta de govern local, grups polítics municipals. I després, si n'hi ha alguna pregunta al respecte, pues, cadascú que la realitzi. Es dona compte dels decrets 654 i 758 de l'alcaldia de 2015, en els quals es resol el següent. Quant a les delegacions de l'alcaldia, aprovar la delegació a regidors integrants d'aquesta corporació que seguidament es relacionen, de les matèries que per a cadascun d'ells s'indica. Regidoria d'Infància, Adolescència i Joventut, Raquel Sánchez Grande. Regidoria d'Educació i Normalització Lingüística, Raquel Sánchez Grande. Regidoria d'Igualtat, Raquel Sánchez Grande. Regidoria de Projectes, d'Obres Estratègiques i Intervencions en Territori i Espais Públics, Josep Lluís Melero. Regidoria de Promoció Econòmica, Josep Lluís Melero. Regidoria Territori, Urbanisme i Infraestructures, Valentín Mateos Mañas. Regidoria de Cultura i Memòria Històrica, Valentín Mateos Mañas. Regidoria de Transparència, Comunitat i Participació, Salvador Mestre, Zaragoza. Regidoria de Festes, Josefina Zaragoza Naranjo. Regidoria d'Agricultura i Medi Ambient, Felipe García Iborra. Regidoria d'Hisenda, José Iván Cuenca Navarro. Regidoria d'Esports, Felipe García Iborra. Regidoria d'Interior, Felipe García Iborra. Regidoria de Turisme, José Iván Cuenca Navarro. Regidoria de Benestar, Trinidad Martínez Jiménez. Al mateix temps, es delega en tots els regidors, indistintament integrants de la corporació, la facultat de celebrar bodes civils. Quant als tinents d'alcalde, aprovar el nomenament com a tinents d'alcalde d'aquest ajuntament els regidors que seguidament es relacionen, per l'ordre que s'hi indica. Josep Lluís Melero Martí, José Iván Cuenca Navarro, Salvador Mestre Zaragoza, Valentí Mateos Mañas i Josefina Zaragoza Naranjo. Pel que fa a la Junta de Govern Local, aprovar el nomenament com a integrants de la Junta de Govern Local d'aquest Ajuntament els regidors que seguidament es relacionen. Vicente Zaragoza Alberola, Josep Lluís Melero Martí, José Iván Cuenca Navarro, Salvador Mestre Zaragoza, Valentí Mateos Mañas, Josefina Zaragoza Naranjo i com a suplents Raquel Sánchez Grande i Trinidad Martínez Jiménez.
Delegar així mateixa en la Junta de Govern Local l'aprovació i resolució dels següents assumptes. Aprovar la relació de factures que corresponen al desenvolupament normal del pressupost. Aprovar els convenis en matèria de subvenció, concessió d'ajudes d'assistència social. Aprovar les sol·licituds de tot tipus de subvenció, concessió de llicències d'activitats, informar del seu exercici, autorització posada en funcionament, cessament i clausura d'activitats. Aprovar els projectes de reparcel·lació i urbanització, concedir llicències d'obra major, dictar ordres d'execució, de conservació, d'intervenció, resolució de prou d'expediment en establiment de la legalitat urbanística, imposar multes coercitives per infraccions urbanístiques, aprovació dels plecs de condicions generals, de clàusules administratives particulars i tècniques, quan siga competent per a la seva contractació, les contractacions i concessions de tota classe quan el seu import no superi el 10% dels recursos ordinaris del pressupost, ni en qualsevol cas els 6 milions d'euros, incloses les de caràcter plurianual quan la seva duració no siga superior a 4 anys. Aprovació de les certificacions d'obres, aprovació dels projectes d'obres ordinaris i de serveis i els plans de seguretat i salut de les obres, quan siguin competents per a la contractació, així com el nomenament de la direcció facultativa de les obres en el cas de dur-se per serveis tècnics municipals. L'adquisició de béns i drets quan el seu valor no supera el 10% de recursos ordinaris del pressupost ni els 3 milions d'euros, així com l'alienació del patrimoni que no supera el percentatge de la quantitat indicades en els supòsits següents. La de béns immobles, sempre que estiga prevista en el pressupost, la de béns mobles, excepte els declarats de valor històric i artístic, quan la seva alienació no estiga prevista en el pressupost. Aprovació de l'oferta d'ocupació, aprovació de les bases de les proves selectives de personal, contractació de personal laboral, declaració de situacions administratives i jubilació, efectuar les convocatòries derivades de l'oferta d'ocupació, ordenar la instrucció d'expedients disciplinaris i aprovar i suspendre preventivament tota classe de personal, premiar i sancionar el personal de la corporació i concedir autorització per assistència a cursos de perfeccionament i llicències per estudis. Pel que fa als grups polítics municipals, han presentat escrit per a la seva constitució i queden constituïts com a tals els següents. Grup Partido Popular, integrants Serafín Simeón Peris, José Marcos Zaragoza Riera, Amada Garrido Cifuentes, María Visitación Carrión Jiménez, y Isidro Luis Prieto Giner, portaveu Serafín Simeón Peris. Grupo PSOE, integrants Vicente Zaragoza de Verola, Josefina Zaragoza Naranjo, Felipe García Iborra, Trinidad Martínez Jiménez y José Iván Cuenca Navarro, portaveu José Iván Cuenca Navarro. Grup Compromís per Silla, integrants Raquel Sánchez Grande, Josep Lluís Melero Martí, portaveu Raquel Sánchez Grande. Grup Los Verdes, integrants Antonio Navarro Ruiz, portaveu Antonio Navarro Ruiz. Grup Silla en Democràcia, integrants Salvador Mestre Zaragoza, portaveu Salvador Mestre Zaragoza. Grup Ciudadanos Partido de la Ciudadanía, integrants Juan Fuster Vedreño, portaveu Juan Fuster Vedreño. Grup Esquerra Unida del País Valencià, Acord Ciutadà, integrants Valentín Mateos Mañas, portaveu Valentín Mateos Mañas. I Grup Espanya 2000, integrants Andrés Vicent Saragossà i portaveu Andrés Vicent Saragossà. Moltes gràcies, Gemma. Moltes gràcies. El segon punt, el que ens diu és que en arribar a aquest moment l'alcalde en la condició de president de la corporació local dona compte de la seva resolució respecte a la ubicació de grups polítics a la sala de sessió, la qual serà la següent. Bueno, doncs esteu mirant, però anem per ordre. La part de l'esquerra està el que és l'equip de govern format per 4 partits diferents, que és Esquerra Unida, Silla en Democràcia, Compromís per Silla i el Partit Socialista. I en la part dreta està l'oposició a este govern, es començant per Espanya 2000, per Ciudadanos, Es Verds i el Partit Popular. Crec que és la forma més correcta de que estiguem tots i de diferenciar-nos i també pues, que ha coincidit que no n'hi ha més en un lloc que l'altre. Disculpeu, ja m'està dient la secretària que ja m'ha acabat el punt 2.1, 2.2, 2.3 i 2.4. No estima oportú que obrim, si algú té alguna pregunta que fer?
Algú té alguna pregunta que fer al respecte? Bona tarda. Primer que res, desitjar-les un bon govern, que encerten en les mesures que prenguen i en les decisions cap al nostre poble. En aquelles que coincidirem, us estarem junts. En aquelles que no, tractarem per impedir-les per tots els modes que puguem. Al igual que tractarem de proposar mesures des de l'oposició, des dels grups verds, en mocions per a satisfer les necessitats dels veïns i de les veïnes, i esperem també estar acompanyats en aquelles que vostès creguen oportú. Nosaltres sí que tenim una pregunta, perquè ens l'han preguntat aixina i no hem sabut contestar a qui li correspon les associacions culturals, falles i resta d'associacions. Perquè sí que és veritat que en el desglossament d'algunes àrees apareix o les esportives a qui li correspon, les subvencions, tot aquest tipus de reglossament, però les associacions culturals i les falles en quina àrea correspon? Bona pregunta, encara que és un poc una pregunta ambigua, perquè realment tindríem que ficar totes les... Perquè, per exemple, l'associació cultural de Falles perteneix a la regidoria de festes. Si estem parlant d'altres associacions culturals, poden ser que depenguen de cultura, i inclús n'hi haurà unes altres que dependran d'esports. Si el que vostè vol és un desglosser, el farem, i el pròxim plenari el durem així, en totes aquelles associacions culturals i esportives que n'hi ha en Silla, de qui és competència de cada regidoria, perquè el que vostè està preguntant en aquests moments ara, pues, en un principi no se fica mai. Però li ho direm. Jo vostè perdone, però comencem mal. És a dir, les associacions de dones estan incloses en l'àrea de la dona, i ho posa. Les associacions esportives el posa en esport. No estan les associacions culturals, la resta. Esa és la que li preguntàvem nosaltres, la que no està. Li acabé de dir que sé que no està, però moltes vegades que vostè ho repetís que no van aparèixer, ho sé que no estan, per tant, que no estan redactades, el pròxim plenari li les duré totes desglossades i aquí correspon cada associació. Si vostè pretén que jo li ho digui ara, li he dit que no ho sé de memòria, li les duré. Més? Alguna pregunta? Bé, doncs passem al segon punt, al següent punt, que és el punt 2.5, que és sessions plenàries ordinàries, aprovació de periodicitat. Té la paraula la senyora secretària. Es formula la següent proposta d'acord. Aprovar la determinació de la periodicitat de les sessions plenàries ordinàries del ple de l'Ajuntament de la forma següent. Les sessions ordinàries se celebraran una vegada al mes, preferentment l'últim dimarts de cada mes, excepte el mes d'agost, a partir de les 20 hores de la vesprada. Tot això sense perjudici de la possible adaptació de la data i o hora concreta de cada sessió ordinària a les necessitats que del calendari de festius i o del funcionament de l'Ajuntament es pogueren desprendre. Hi ha alguna intervenció? Passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Passem al segon punt, que és el 2.3.5.6, que és comissions informatives, aprovació, nombre, objecte, nom, periodicitat i composició de persones amb dedicació, concreció de les percepcions econòmiques. Sí. Es formula la següent proposta d'acord. Primer, aprovar la creació, composició i objecte i periodicitat de les comissions informatives de l'Ajuntament, en la manera següent. Les sessions ordinàries se celebraran una al mes, preferentment el penúltim dimarts i dimecres de cada mes, excepte el mes d'agost,
dues comissions cadascun dels dies, a partir de les 20 hores de la vesprada. Dimarts, les comissions informatives d'Economia i d'Àrees Socials i dimecres, les comissions informatives d'Interior i de Territori i Serveis. Tot això sempre se perjudici de la possible adaptació de la data i l'hora concreta de cada sessió ordinària a les necessitats que del calendari de festius i del funcionament de l'Ajuntament es pogueren desprendre. Composició. Els integrants de les comissions informatives seran els següents regidors per cada grup polític municipal. Dos regidors del grup Partit Popular, dos regidors del grup PSOE, un regidor del grup Compromís per Silla, un regidor del grup Els Verds, un regidor del grup Silla en Democràcia, un regidor del grup Ciudadanos Partido de la Ciudadanía, un regidor del grup d'Esquerra Unida País Valencià, un regidor d'Espanya 2000. El contingut i objecte de la Comissió Informativa d'Economia hagués a tractar, estudiar i dictaminar són les següents. Hisenda i Economia Municipal, Indústria, Comerç i Turisme, Ocupació i Recursos Humans. Aquesta comissió assoleix igualment la condició i les funcions de la Comissió Especial de Comptes. Comissió Informativa d'Àrees Socials, àrees a tractar, estudiar i dictaminar, són les següents. Societat de la Informació, Benestar, Cultura, Esport, Joventut, Educació, Festes i Participació Ciutadana. Comissió Informativa d'Interior, àrees a tractar, estudiar i dictaminar, serveis jurídics, modernització administrativa, policia i la ciutadana, protecció civil, valencià i relacions institucionals. I Comissió Informativa de Territori i Serveis, àrees a tractar, estudiar i dictaminar, són les següents. Territori i habitatge, serveis municipals, medi ambient, agricultura, trànsit, agricultura, camins i cementeri. Algú vol comentar alguna cosa al respecte? Alguna pregunta? Passem a les votacions. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al 2.7, que és integrats de la corporació, al 2.8, representants municipals als òrgans col·legiats, designació, titulars i suplents. Disculpeu, però hi havia un número repetit i és el que falta, un poquet de l'ordre. Bueno, doncs integrants de la corporació local i personal de designació política, determinació de les persones amb dedicació i concreció de les percepcions econòmiques. Primer, aprovar l'establiment de la dedicació dels integrants de la corporació local amb indicació del percentatge de dedicació i de l'assignació econòmica anual a percebre en la forma que seguidament figura. Alcalde de dedicació exclusiva, assignació anual 41.000 euros. Regidor designat pel grup Compromís per Silla, dedicació exclusiva, assignació anual 32.000 euros. Regidor designat pel grup PSOE, dedicació exclusiva, assignació anual 25.000 euros. Regidor designat pel grup PSOE, dedicació exclusiva, assignació anual 25.000 euros. Segon, aprovar l'establiment del personal de confiança de designació política amb indicació del percentatge de dedicació i de la retribució econòmica anual a percebre, en la forma que seguidament figura. Assessor de la Regidoria de Territori, Urbanisme, Infraestructures i Cultura i Memòria Històrica. Dedicació 80%. Retribució anual 17.000 euros. Tercer, aprovar l'establiment de les assignacions a fer efectives a regidors integrants de la corporació local per l'assistència a sessions dels òrgans municipals, en la forma que seguidament figura. Ple de l'Ajuntament, portaveu del grup, 190 euros. Regidor, 175 euros. Junta de Govern Local, regidor, 140 euros. I Comissió Informativa, 110 euros. Quart, aprovar l'establiment de les assignacions a fer efectives als grups polítics municipals en la forma que seguidament s'indica. Import fix per grup, 250 euros al mes. Import variable, segons el nombre de regidors, 50 euros al mes. Un comentari? Sí. Al fil Espanya 2000, bona nit. Bona nit. Espanya 2000 presentarà una esmena en relació a
les assignacions, al fil de lo que ve presentant ja durant tot el tram que han sigut representants municipals, i ens agradaria donar peu a una esmena i que fora votada com norma habitual quan se presenta una esmena. Nosaltres, baix el nostre punt de vista, deixem la política i la figura del polític com algo vocacional i no que busquen la política el seu lloc de treball. Nosaltres experimentem que al fil de la crítica que ha dut molts anys el quadripartit al nostre municipi, un quadripartit nou és una nova forma d'ampliar l'activisme clientelista utilitzant els diners públics. Per tant, no és una cosa que ens inventem avui, venia en el programa de l'any 2007, venia en el programa de l'any 2011, ho mostrem a càmera, venia sempre en els nostres programes, i ja li vam presentar la mateixa esmena al grup popular en l'any 2011, vostè, senyor alcalde, és testigui d'allò, i tornem a presentar la mateixa esmena per a que se reduïsquen els jornals per als càrrecs al 45% del que eren, que seria reduir-los a 105.000 i no mantindre la mateixa quantitat que va posar en dia el Partit Popular, ja que també va ser criticada per part de l'oposició. Nosaltres presentarem l'esmena en aquell moment en relació a que els alts càrrecs o els càrrecs de confiança, perdó, se votaren per separat. Se va votar en contra de l'esmena i avui en dia el que nosaltres demanem és que la quantitat destinada per als càrrecs i personal de confiança siga de 105.000 euros i no de 145.000 euros com va ser la legislatura passada i ve a ser esta. No obstant, passa a votació, esta és la nostra proposta i esto és el que nosaltres tenim que dir. Gràcies. Alguna intervenció per a l'esmena? Anem a votar l'esmena de forma urgent, és un ple extraordinari, per a donar-li cabuda i després votarem l'esmena per a poder esmenar el que és el decret. Entonces, el vot d'urgència de lo que comenta el regidor d'Espanya 2000, vots a favor? Bueno, pues Gina, s'ha quedat a soles vostè. Mira, jo volia comentar-hi una cosa ja que no el diu ningú. Mire vostè, primer que ha passat el temps i continua exactament igual, no són 146.000, són 139.000, el total. Agarra una calculadoreta i ho sume. Nosaltres el que hem fet enguany ha sigut, no ha augmentat ni un sol euro de lo que és la partida que n'hi hagué en la legislatura anterior, que per cert crec que l'aprovaren absolutament tots, menys algú, igual seria vostè. A lo millor vostè, les polítiques que està fent no són les correctes i per això està en el lloc on està, que està quasi fora de la taula. Per tant, nosaltres creiem que per a fer política hem de tindre dotats a l'Ajuntament de gent qualificada, de gent que quan vinga a l'Ajuntament els ciutadans puguen atendre-los, i per això el que han fet ha sigut reduir-nos el sueldo tots, absolutament tots, llevar el personal de confiança i dotar a totes les regidories de personal polític perquè puguin anar millor. És el que han fet, és l'espírit, i jo crec que es notarà al voltant de 4 anys. I el consell que li dono és això, que potser el que està equivocat és vostè. Este punt, si voleu ara, fem una... cap la intervenció. Si volen intervenció, cap la intervenció. Si no volen intervenció, després passem a les votacions. Algun grup polític vol intervindre? El Partit Popular no? Sí? Doncs entonces el portaveu del Partit Popular. Sí? Vale, doncs Espanya 2000. Bé, al fil de lo que contestava el senyor alcalde, és de veres la quantitat
que així podem sumar uns 139.000 euros, però si vostè suma les quotes socials per al personal de confiança, se li planten 145.000 euros. Per tant, el que està confundit és vostè. 139 més les quotes socials del personal de confiança són 145. M'entén perfectament. Que nosaltres estem així al final de la taula no significa res, senyor alcalde. Nosaltres començarem seguint un regidor, després en segur dos, ara en som altra vegada uno, vostès, el seu grup, n'eren 9, després n'en seguirem 8, passaren a ser-ne 4 i ara som 5 per 40 vots més. O sigui, vostè tampoc ha experimentat una milloria que puguem així d'alguna manera manifestar alt i clara. Vostè té la governabilitat gràcies a un quadripartit, a quatre grups, que molts de vostès podran autoconsolar-se dient que és el que ha expressat el poble, però el poble ha expressat que els partits minoritaris foren els que tingueren una veu molt més pronunciada al llarg d'esta legislatura. El que passa que alguns grups minoritaris pues, s'han degut i s'han entregat incondicionalment a la primera de canvi als partits grans favorint tot allò que critiquen durant tota la legislatura, que és el bipartidisme. No obstant, nosaltres no manifestem res que no portarem en el programa. Defenem allò que portàvem en el programa i allò a què es varen comprometre a defendre. Per tant, no és sorprenga que nosaltres defengam que es mantinga aquesta quantitat de diners, perquè ja ho varen defendre en el seu moment. No obstant, deixaré pas a que parlin els companys i, com hi ha dos turnos d'intervenció, remataré. Senyor Antoni Navarro. Sí, nosaltres ja li comuniquem que votarem en contra. No ens pareix correcta la quantitat econòmica en la que s'aposta en aquest Ajuntament. Nosaltres ja ho portàvem en el programa. Dos punts que a vostès inclús li presentaren per a poder votar la investidura. Una era la baixada del 20% en la quantitat econòmica del govern i l'altra era la retirada de la partida de l'assessora, com se volguera anomenar. És curiós que nosaltres, quan llegirem algun article d'algun candidat de vostès a l'alcaldia o a la regidoria, resultava que pràcticament coincidíem en l'aposta. El parlava de que este pròxim govern seria sensiblement, molt sensiblement inferior en el gasto econòmic del component del govern i de tot el component econòmic del govern. Diem, doncs, no hi haurà cap problema, per tant, en aquesta rebaixada. La veritat és que entre aquest article, aquesta aposta econòmica i la d'avui, no té res que veure. Vostès es mantenen, diuen, en la mateixa quantitat econòmica. És veritat, hi ha una quantitat econòmica que el govern decideix en majoria destinar, però no s'aixina. Vostès augmenten la partida del govern en 19.000 euros. Reduïssen la partida de l'assessor o del personal de confiança en ISOs de 7.000 i augmenten, o de 9.000 i augmenten la partida del govern en 19.000. Per tant, si nosaltres ja portàvem el programa de la reducció econòmica, que no té res a veure en gent qualificada, són polítics, del que estem parlant, que es dediquem a la política, que han existit regidors en el nostre municipi, a la millor altra gent qualificada tindríem que anar a buscar-la i es costaria més, segurament. Però sí que vostès han reduït econòmicament la partida en les comissions informatives i en la Junta de Govern. Vostès ahir sí que l'han reduït. Els regidors que participen en les comissions informatives, que és tota l'oposició, més tot el govern, vostès l'han reduït en un 3,5%. Unos 2.000 euros ara. I han reduït vostè també la partida de la Junta de Govern en un 1,5%. Aproximadament uns 700 euros a l'any. Per tant, sí que vostès d'aquesta partida, sí que vostès podrien col·locar-se i dir que han reduït la partida econòmica del govern. O dels grups polítics, o dels regidors que estem a l'oposició i que estan vostès en la Junta de Govern. En quant a la partida econòmica, no. Vostès l'han augmentat en 9.000 euros, hi ha 4 regidors alliberats i n'hi ha un personal de confiança.
Nosaltres li votarem en contra. Moltes gràcies, senyor Navarro. Serafín, Partit Popular. Jo, moltes gràcies, senyor alcalde. Jo, en esta primera intervenció, un parell de qüestions per informar-nos. Dins de l'equip de govern anterior, ja ha explicat les candidats el senyor Navarro, la part de la persona de confiança se dedicava a un tema que era la comunicació, una persona titular en comunicació, i ara evidentment la meva pregunta és, n'hi haurà alguna altra persona que se dediqui a portar la comunicació internament de l'Ajuntament? N'hi haurà alguna persona també que se dediqui en el tema de fotografia? Estaran renombrats i ses persones a banda de lo que és el jornal de funcionària de l'Ajuntament? Se contratarà alguna empresa? És la meva pregunta. I després, en el tema de el personal de confiança, vostè ha comentat que són persones titulades les que van ocupar. No dubte en el tema de l'equip de govern, perquè pues, tot el món pues, veient la professionalitat de l'equip de govern, pues, sabia més o menys quines àrees se podien ocupar. La meva pregunta és, aquesta persona que entra al urbanisme és arquitecte, és alguna titulació per a portar el tema d'urbanisme? Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Serafín. S'ha acabat. Algú vol intervindre? Bé, jo... Lo que ustedes quieran. Ustedes son un grupo político y pueden intervenir exactamente igual que ellos. Si ustedes creen conveniente hacer una intervención ahora o esperarse a la segunda ronda, y yo lo que crean conveniente. ¿Esta es la segunda ronda? ¿Esta es la segunda? No, la primera la pregunta. La primera acabo de acabar. No. Me gustaría, señor Valentín Mateos, que le contestara usted, por favor, al Serafín Pérez, al Serafín Simeón del Partido Popular, lo que es el asesor que usted ha escogido para su departamento, la titulación o la formación que pueda tener y por qué lo ha elegido. Bien, nosotros en primer lugar partimos de una premisa que creemos que los concejales y los asesores no tienen que ser los técnicos que redacten los informes. Por tanto, este ayuntamiento tiene un arquitecto, tiene un ingeniero y tiene aparejadores. Entonces nosotros, partiendo de esa premisa que no somos los que tenemos que redactar esos informes y tenemos plena confianza en la gente que tiene este ayuntamiento, su propia plantilla, no consideramos que no es necesario esa formación. ¿Y por qué hemos optado? Porque hemos optado por una persona con una formación específica en todo el tema de recursos humanos, con un máster en tema de relaciones laborales y recursos humanos, y va a ser la persona que va a estar de alguna manera impulsando todo el tema del área de territorio, urbanismo y cultura, porque también es una... va a ser una persona transversal que va a llevar tanto urbanismo e infraestructuras como la propia concejalía de cultura y memoria histórica. Pasem a la segona intervenció. Senyor Andrés. Sí, gràcies. En definitiva, vostès van a gastar el mateix que gastava el Partit Popular en la legislatura anterior, i jo li faria una apreciació als components del grup Compromís, que moltes vegades bloc Compromís, que agarren moltes vegades de referència l'estructura alemana. No? L'estructura alemana, en 81 milions d'habitants, té 150.000 polítics. Un polític de cada 540 ciutadans. I en Espanya, de 47 milions d'habitants, n'hi ha 445.568 polítics. Un polític de cada 105 ciutadans. El que vol dir és que en la mesura que vostè ha pres de crear un quadripartit, el que fan és incrementar tot allò que està debilitant l'estat de benestar en el nostre país.
i que Silla és un exemple més del panorama nacional que estem experimentant al nostre país en un bon número de pobles del nostre país. Per tant, nosaltres anem a votar en contra perquè pensàvem i teníem l'esperança que els partits xicotets, que ha sigut l'expressió del poble, que els partits xicotets siguin un condicionament i, a més, siguin un contrapès que ara els partits grans tinguin una veu forta dins del nostre ajuntament, i s'han quedat en que són els 3 dels 6 partits xicotets seran els que tinguin veu i vot. Quan la representació és pública i manifesta, seran 8 partits al nostre consistori. I vaig a finalitzar dient que Espanya 2000, jo no estic així, i tot el món ho sap de sobre per els 8 anys de la meva trajectòria, per a fer una oposició destructiva. Tot el contrari. Estarem a favor, votarem a favor d'aquelles propostes que vagin en benefici del poble i dels nostres veïns, i evidentment estarem en contra i farem l'oportú i aplicarem l'oportú criteri que siga menester en tots aquells punts que creguem que no siguen i no vagin en la línia de benefici de les famílies del nostre municipi. Per tant, assistirem per a fer política que creguem que és la pretensió de tots els grups polítics, fer política en benefici del poble, i estarem per a dir tot allò en el que no coincidim. I aquesta és una d'aquestes coses. Gràcies. Senyor Navarro. Jo queria intervenir. Disculpe. Sí. En el assumpte, ¿cómo se hace? Me comenta la secretaria que primero hablan ellos y luego, por orden, habláis vosotros. Antonio está diciendo que no. Antonio, creo que será por orden de la posición que hay en el resultado electoral. La persona del govern que presenta la proposta parlarà l'últim, tinga esbós que tinga. La resta parlarem en funció de la representació política que tenim. El que presenta el punt és l'últim sempre. La resta, com toca. Correcte. Bé, molt bé. Doncs entonces li passem la paraula a Valentí Mateos. Sí, vamos a ver, la intervención va a ser breve. Podemos hacer las interpretaciones de las maneras que a cada uno le interese, pero lo que sí que es cierto es que el coste económico que tiene este ayuntamiento es el mismo que tenía la anterior corporación, y lo que nadie dice es que vamos a tener un alcalde que cobra menos que el que cobraba antes, pero eso mejor o peor, bueno, estamos hablando de 3.000 euros, por tanto, sinceramente, considero que la retribución en números gordos es idéntica a la que tenía el anterior alcalde. Que empecemos a hacer que si son 2.000 o 3.000 euros, yo creo que, bueno, podemos hacer las intervenciones que queramos hacer y cada uno pues, que se busque la manera de posicionarse. Pero lo que sí que es cierto es que con el mismo importe va a haber un 50% más de personal en este ayuntamiento para atender las necesidades de nuestros vecinos, para esas quejas, esas necesidades, esas reuniones, para que se pueda de alguna manera atender a los problemas con los que la ciudadanía se puede encontrar. ¿Que se hará mejor o peor? Pues eso, habrán 4 años donde los vecinos y la corporación y tanto los miembros de la oposición pues tendrán todo este tiempo para ir valorando. Yo creo que es una propuesta ajustada a una realidad realmente de contención del gasto, donde se ha hecho un esfuerzo por parte de la gente que va a formar parte de esta corporación, donde sus retribuciones pues no son nada del otro mundo, son sueldos de una forma retributivos acordes a lo que se puede estar cobrando en cualquier otra corporación, incluso por debajo. Y simplemente decir una palabra, una cosa, nosotros no tenemos ningún problema a que se le diga que esto es un cuatripartito. El cuatripartito no supone ningún tipo de clientelismo, sino todo lo contrario. El cuatripartito supone que las propuestas que tienen que ser venir aquí al Pleno tienen que ser debatidas y consensuadas por todos los miembros que forman parte de este equipo de gobierno. Y en la medida que la oposición pueda participar y también se puedan consensuar, yo prefiero hablar de un quinto partido o un sexto partido. Muchas gracias, señor Mateos. El portavoz de Ciudadanos, Juan Fuster, ¿quiere tomar la palabra? No, pues por orden,
Grupo Los Verdes, Antonio Navarro. Sí, no m'he escoltat perquè s'ha baixat el 3,5%. Discúlpeme, señor Navarro, discúlpeme, es la primera vez y todavía no tenemos memorizado lo que es el orden. Si ya Democracia quiere participar... No, es que había dicho que no. No lo he oído, discúlpeme, continúe. Sí. No m'han contestat perquè si era precís o era lògic o se podia baixar el 3,5% de regidors que van a les comissions informatives, que si era precís o lògic baixar el 1,5% de la Junta de Govern i no era lògic baixar res en la partida econòmica del Govern. Que si era lògic l'únic, no sé per què no és lògic també l'altre. Perquè tots som polítics i tots estem en la casa i treballem per la casa i per els veïns i veïnes del nostre poble. M'agradaria escoltar per què, perquè ahir sí i en la resta no. Han reduït vostès la quantitat econòmica del personal de confiança. Perfecte. Quasi coincidim en la proposta que ens portàvem. Per tant, nosaltres ahir, perfecte. Han augmentat vostès la partida econòmica del govern, però nosaltres mal. Siguen vostres quatre, sí, o ja diràs que siguen. I nosaltres no entrem en la quantitat econòmica que cada un guanya. No hem posat ni els Facebook comparació d'alcaldes ni de ningú. L'Ada Colau diu per ahir que cobra 37.000 euros i porta a Barcelona. Bueno, tindrà altres coses. Nosaltres no entrem en això. No entrem en la partida econòmica de cada persona en concret. Entrem en la partida econòmica global, que és de la que nosaltres estem parlant. Per tant, no entenem per què s'augmenta i no se disminueix. I no ho entenem perquè el discurs de tots, nosaltres inclòs, és la grave crisi econòmica, els problemes d'exclusió social, la necessitat econòmica del nostre poble, adequar les sols a no sé què, i després, quan arribem, tot això se queda en el discurs i no arriba. Nosaltres, per aixafar-nos els dits, ho posarem. Per aixafar-nos. I com ho posarem, per això ara estem obligats i considerem que és la nostra obligació, perquè així la considerem, de posar-lo i demanar-lo. Però no nosaltres a soles. Ja li dic que quan el dia 13 va aparèixer algun escrit com este, que era el còmput global de les percepcions econòmiques del nou govern, però la seva dedicació serà netament inferior al percebut per l'anterior, tal, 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 tal. Pensàvem que no vam coincidir en aquest punt, però això quan a vostès li plantejàvem aquesta reducció, diem, pues, no està tan lluny el que nosaltres plantegem de lo que pensa el mateix PSOE. Per això nosaltres ara li votarem en contra. Moltes gràcies, senyor Navarro. A continuació, té la paraula el grup de Compromís, Ercilla. Senyor Andrés Vicent, Compromís estem ací per canviar la realitat i per això formem part d'este govern. Val? El poble ha votat multipartidisme, el nostre treball és necessari i per això estem ací, no hi ha més. Val? Antonio Navarro, el company dels Verds, sols dir-li que nosaltres lamentem que no estigui així al nostre costat, formant part d'este acord de govern. Pensem que juntament amb nosaltres haurà fet un bon equip i haver donat coherència també a tot allò que ha dit durant la campanya electoral, no? Que volíem rescatar a les persones, volíem l'austeritat, la transparència, formar part d'aquest acord crec que haurà estat molt positiu si vostès haveren entrat, sols que les assemblees són sobiranes i la seva ha decidit no entrar. M'haver agradat rebre les seues propostes per a poder accedir a aquest govern, jo personalment no les he rebut, tampoc el nostre grup municipal. Per tant, tot el que puga dir de propostes que ha presentat, el grup Compromís no n'ha rebut cap per a poder valorar si podíem formar un bon equip. Jo crec que sí que haurem format un bon equip i he de dir públicament que lamentem que no estigui així. Per altra banda, sí que vull deixar clar que el grup Compromís, esta regidora, que tindrà la seva dedicació i que estarà al servei del poble, sí que m'he reduït en un 20% la dedicació. Celebrem l'austeritat dels Verds i lamentem molt que fa anys el seu vot no fora coherent i votaren el sou més alt de l'alcalde de la història d'este poble. Per altra banda, nosaltres sí que manté sempre la nostra coherència i en l'anterior legislatura vàrem votar a favor de les assignacions i de les retribucions de l'anterior equip de govern. Per tant, n'hi ha coses que en el temps pues, n'hi ha que mantenir aquesta coherència. Jo, a mi només que me queda dir
respecte de les dedicacions és que som ciutadans i ciutadanes elegides democràticament, que ens posem al servei del poble i és el poble qui té que valorar si el nostre treball val i sa dedicació exclusiva. I sa retribució i sa dedicació de temps, que va ser molta, i que per tant pensem que hem d'oferir el millor de nosaltres i que hem de rebre una retribució. No vull que ningú s'alarme perquè estem dins de lo que recomana la Federació Espanyola de Municipis i Províncies per als pobles entre 10.000 i 20.000 habitants. Estem molt per baix perquè se poden tindre inclús 7 persones al servei del govern i en l'actualitat sols tenim 5. I també determina un sostre màxim salarial de 50.000 euros a l'any que ni tan sols l'alcalde d'este poble va tindre, molt menys jo, molt menys els càrrecs que m'acompanyen en aquest acord de govern per Silla. Per tant, sí que m'agradaria deixar clar que així no estem excedint-se en ningú moment en aquests costos i que estem guardant una coherència en tot allò que hem votat en el passat i també estem mantenint una austeritat. Val? Per altra banda, sols me queda que animar a la gent a confiar en este govern, a valorar el nostre treball, a exigir-nos, perquè per això estem al seu servei i per això ens han votat. I poc més tinc que aportar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Raquel. Portaveu del partit... perdó, disculpen vostè. Portaveu del Partit Popular, Serafín Simeón. Bé, moltes gràcies. Jo simplement no seré jo qui juzgui els salaris de l'equip de govern. Això deu de decidir els veïns, perquè com ha dit Raquel, dedicar-li les 24 hores al dia a la política, pues, realment les hores, i ho dic per l'experiència d'aquests 4 anys, jo crec que ens eixirien a 12 euros l'hora dedicada al dia a la política, perquè és una feina pues, que li s'ha de requerir molt de treball i molt de sacrifici. Per tant, el poble té que ser el que valore si el salari que s'han ficat està acorde a la seva dedicació que li tenen que donar al veïnat. El que sí que m'agradaria rectificar és en el tema de vostès estan dient que estan tenint el mateix jornal que l'equip de govern. Això no és cert. S'ha fet una pregunta anteriorment, el tema de la comunicació. És una cosa que se va portar des de l'Ajuntament. L'equip de govern anterior podíem haver agarrat aquesta persona de confiança i aquests 35.000 euros haver-los fet mitjançant una contratació d'una empresa i no portar-ho al plenari, o haguem fet una contratació per mitjà de la Junta de Govern, o haguem vingut aquest jornal al plenari. Per tant, el jornal de l'equip de govern eren 105.000 euros, com bé diu el senyor Andrés, i no 144.000 euros aproximadament, que és el que valdria, perquè vostès si ara contraten una empresa o una persona o algun autònom que porti la comunicació, pues, evidentment el cost s'apuja. Entonces sí que rectificaríem el tema de que és el mateix preu que l'equip de govern anterior, entonces rectificar-los, que no és cert, però ja li dic, nosaltres no som qui per a xupar els seus salaris, el poble és el que té que decidir-ho i per tant nosaltres ens tindrem en este punt. Moltes gràcies, senyor Simeón. Ivan Cuenca. Moltes gràcies, alcalde. Bona nit i vespre a tots. Bé, per punts. Estos temes són els que cacen el poble, els que creen amb de duda i demés. Així, siguen clars, en global, este govern va pagar el mateix per l'equip de govern i l'assessorament que pagava fa 4 anys. I fa 4 anys no era quantitat desorbitada perquè nosaltres l'aprovàrem perquè era austera. Clar, aquests comentaris que són al·lucinants. Senyor Navarro, té vostè la pell molt fina. Està criticant aquests salaris quan vostè, els 6 mesos que estava en el govern, tenia 4 assessors que costaven 40.000 euros al poble. Per tant, no entenc, con lo que no li val pa vostè, ara no li val pas de més. Això estic de la pell molt fina. Què passa, que aquella època era millor, era més bollant? Doncs d'aquella època han vingut a esta. Per tant, considere que aquest tipus de coses i de qüestions no poden ser així delatòries. Vostè està exigint algo que quan vulgui fer-ho no ho va fer. Senyor Andrés Vicent, és curiós la seva percepció de la política. Vol que s'arrodui el salari 30%. Doncs mira, comença per vostè. Saps quina diferència hi ha entre el seu jornal i el meu?
les comissions del govern. I sap quina és la diferència que hi ha entre vostè i jo? Jo porto 3 àrees i tinc 3 firmes delegades. Uns 420 euros, 450 euros al cap del mes. I vostè té 300 euros per a vostè, per al grup municipal, quan a mi em toquen 100. Per tant, és vostè molt ben parada això. I si vol donar exemple, ho faça molt clarament. S'abaixa vostè el salari un 30% i ha començat amb exemple. S'abaixa les dietes i no passa res. Per què s'abaixen les retribucions de les comissions informatives? No s'abaixen, són les mateixes percepcions. Que el muntant m'ha costat menys per la composició del plenari. Som 8 grups polítics així. 6 d'ells tenen un regidor en cada comissió. Partit Popular i Partit Socialista en tenen 2 cada un. Podríem tindre 3, però ja no seria una comissió, sinó un plenari. Serien ja 12 membres. Per tant, no s'ha baixat en ninguna intenció. S'ha quedat igual que estava. Vostè va cobrar el mateix, senyor Navarro. I per cert, que les mateixes condicions que el senyor de Espanya 2000. Tant que critiquen, ha començat a baixar-se vostè les seues percepcions. Mira, jo renuncio al 30% de les meves dietes. Fa donar exemple. Però no, anem a per salaris dels que estan treballant a la casa. Jo crec que el Partit Popular va fer una bona gestió en aquest aspecte fa 4 anys i hem intentat seguir aquesta senda. No vindré a guanyar diners ni viure de la política. Cada un té la nostra feina. Hem intentat millorar el poble tots junts. I començar dient que un quatripartit, que ara és un quatripartit d'esquerres, que podria ser un quin partit perquè vostè podria estar així sentat, senyor Navarro, no perd l'esperança, no sé, no sé, algun dia canvia l'opinió. La nostra intenció és només mirar el poble de Silla i que d'ací 4 anys mos xuguen, no n'hi més. I al respecte de la comunicació, senyor Serafín, n'hi ha professionals de la comunicació entre l'equip de govern. No obstant, si no pleguem a fer la comunicació que correspon, la contratarem fora i no passa res. Però l'asseguro que serà millor que la que porta vostè l'última legislatura, perquè deixa molt que desitjar. Moltes gràcies, senyor Ivan Cuenca. Passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Moltes gràcies. Passem al següent punt. És representants municipals als òrgans col·legiats de dedicació titulars i suplents. Designació titulars i suplents, perdó. Senyora secretària. Està comentant la senyora secretària que el primer punt que la Mancomunitat Intermunicipal de l'Horta Sud la tenim que votar i nosaltres la proposta que fem és que l'alcalde president siga el titular i després el segon vocal siga Josep Lluís Merero Martí. Passem a la votació. Si volen fer alguna proposta a vostès antes. Si nosaltres per parlar en coherència d'estar en l'oposició. Portem 8 anys, 12 en l'oposició. Vostès porten 8 anys governant. Senyor Navarro, va parlar d'aquest punt sí, o de quin punt? Parlar d'aquest punt, és coherència, per a votar en coherència en aquest punt. En el 2007 les coses eren diferents, nosaltres ja votàvem igual. 4 regidors, 32.000 euros, és igual. Senyor Navarro, sí, senyor Navarro, o se senyís al punt o així no anem a acabar mai. Sí, sí, no, és que jo no vaig a permetre això. Mire, la legislatura passada se van permetre moltes coses. Esta legislatura el que està parlant no li va permetre. Vostè va contestar la pregunta de antes, vostè té dos torns de pregunta. Nosaltres tenim 5 minuts per a poder parlar. Vostè té dos torns de resposta, ha tingut els dos. Ara vostè vol... Este és un punt diferent. Bueno, pues entonces, ¿vostè té alguna proposta per a la comunitat de l'Horta Sud, senyor Navarro? Jo tinc 5 minuts per a parlar. No, que vull en relació a lo que jo vull i en relació a l'Horta. No este, no este, este quan després fem un rondo de preguntes que en este moment no és. No estem parlant del punt per a votar-lo. Jo dic si vostè té una proposta, alguna proposta per a la comunitat de l'Horta Sud. La té, senyor Navarro? No, doncs entonces passem a la votació. No hi ha intervencions en este punt? No hi ha intervencions en este punt, senyor Navarro. Entonces, ¿cómo anem a votar algo que no s'intervé? Vostè l'únic que pot dir és
si té alguna proposta, o tot, és com si fora un, és com si n'hi hagués alguna pregunta. Vostè té alguna pregunta al respecte d'aquest punt? Té alguna proposta? Per a vostè no té intervenció en aquest punt. Ara, si vostè vol inventar-se la intervenció, no li vaig deixar que s'inventi la intervenció. Però podes explicar el vot i de què parlar, si no, no s'explica el vot. Sí, el que no pot fer és vostè parlar dels sueldos que tenia vostè en el 2007 i per què vostè en tenia 41 i en tenia tal. Això no ens importa a ningú ni ens interessa. El punt este és si vostè té alguna proposta per a la Mancomunitat de l'Horta Sud. La té o no la té? Jo tinc una intervenció per a poder explicar el meu vot en aquest punt. La Mancomunitat de l'Horta Sud? Sí, tinc una intervenció. Basant-se en els sueldos del 2007? Basant-me en els 5 minuts i si me queden dos, aprofitaré per explicar-lo. Si no me queda ningú, no. Mire, senyor Navarro, no. Vale, pues entonces ya está. Vostè decideix. Jo decidisc. Vots a favor de la proposta? Una pregunta. Diga, senyor alcalde. Ai, perdó. Esta és bona, esta és bona. Jo entenc la proposta d'acord. Jo pensava que anàvem a llegir tots els organismes i al finalitzar fer una ronda... Lo que a mi em pareix perfecte també, perquè si totes les intervencions van a ser igual, preferís. A veure, en l'altre plenari sí que en comissió informativa, bueno, en la Junta de Portaveus que fèrem fa 4 anys, senyor Antonio, pues volia votar unes coses que sí, altres que no, i entonces específicament en aquest plenari sí que portarem les propostes per separat, però vostès dins del punt número 2.7 porten tots els organismes junts, entonces jo em pensava que anaven a llegir-los tots i després cada una la seva intervenció i si volien fer alguna coseta. Sí, me comenta la secretaria que fa 4 anys es tractava punt per punt, punt per punt. Se votava. Sí. Una pregunta seria agafar les propostes per cada apartat i després ja fem al final les rondes d'intervenció al tancar el punt per a l'hora de votar-lo. Però un únic punt. Sí, és un únic punt que replegaria tot, que no, com està estructurat. Però és que la votació, jo entenc, senyor secretària, que la votació del punt de la Mancomunitat és per separat a les demés. Jo us proposo que tractant com que se pregunta si hi ha una proposta i de tot diferenció sobre el que un dir al principi o al final. El tema al final ja està. Sí. Si anem a votar, se volia intervenció de les coses que s'han de ser. És com un nou. Són molts formals i per fer-ho d'una manera dinàmica pues, podeu decidir els seus. Què vos pareix el que està dient la secretària? Són molts punts, molts òrgans autònoms. Si no s'ha de valorar molt. I el que podem fer és tractem tots junts i després al final fem una intervenció, si vos pareix bé. I deixarem parlar al senyor Navarro, la seva intervenció. Bueno, pues aneu prenent nota perquè anem a fer-los tots junts i després cadascú que digui si té alguna proposta o si no està d'acord i que faci la seva intervenció. D'acord? Bé, pues com vos deia antes, tornem endarrere. Per la Mancomunitat Intermunicipal de l'Horta Sud, Vicenç Saragossà, de vocal nat, i després de segon vocal, Josep Lluís Melero Martí. Després passaríem a l'òrgan autònom de Conservatori Professional de Música i el president seria l'alcalde, Vicenç Saragossà, la regidora seria la d'Educació, Raquel Sánchez, i després hem ficat en cada grup polític el que és el portaveu, hem seguit la norma de ficar el portaveu de cada grup polític a tots els organismes autònoms. No obstant, anem a seguir i anem a dir-los un per un. El Partit Popular serà Serafín Simeón Peris, Grup Compromís, Josep Lluís Melero, així han canviat el portaveu per el vocal, els Verds Antonio Navarro, Sillan Democràcia Salvador Mestre, Esquerra Unida del País Valencià Valentín Mateos, Ciudadanos Joan Fuster i Espanya 2000 Andrés Vicenç Saragossà. Després passaríem, si voleu, deixem-ho pel final o fer la proposta ara d'esta. Ho deixem pel final. Priu nota, per favor, vosaltres, i al final, si teniu alguna proposta al respecte, voleu canviar alguna cosa, ho comenteu. L'Entitat Metropolitana de Serveis Hidràulics seria
El MSI seria Valentín Mateos com a titular i com a suplent José Iván Cuenca. Entitat Metropolitana de Tractament de Residus entre José Iván Cuenca Navarro de titular i de suplent Valentín Mateo Mañas. Després tindríem el Consorci de Bombers, que seria el titular Valentín Mateos i de suplent Cristina... Cristian. Cristian Cobo. Després tindríem el regidor... sí. Rectora Junta del Parc de l'Albufera, com a titular Antonio Navarro. Fons València de la Solidaritat, Trinidad Martínez Jiménez. Xarxa de Municipis Valencians cap a la Sostenibilitat, Salvador Mestre. Consorci Xarxa Jovesnet, Raquel Sánchez. Esports de l'Horta, Consorci Esports de l'Horta, Felipe García. Xarxa d'Entitats Locals, Biodiversitat, Antonio Navarro Ruiz. Xarxa Espanyola de Ciutats del Clima de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, Antonio Navarro Ruiz. Consell Escolar Municipal, president Vicenç Saragossa i regidora de Grup Compromís, Raquel Sánchez. Conseller Escolars de, Centres, Consell Escolar de Centres, tenim vocal de Vicente de Desamparats, Antonio Navarro Ruiz. El Patí Raquel Sánchez, Lluís Vives Joan Fuster, Reis Catòlics Trinidad Martínez Jiménez, Sagrada Família Paco Saavedra i Sant Roc Valentín Mateos Mañas. Després passem als centres d'educació secundària, en el que tindríem en primer lloc com a titular Valentín Mateo Mañas i com a suplent Cristian Cobo. Després tindríem el vocal de Sánchez Guarner, Raquel Sánchez Grande i de l'Escola d'Adults, l'EPA, Josefina Zaragoza Naranjo. Consell Local Agrari, seguirien com a president Vicenç Saragossa, regidor Felipe García d'Agricultura, del PSOE José Iván Cuenca Navarro, designat per el PP Serafín Simeón, designat per Compromís José Lluís Melero, Esverts Antonio Navarro, de Silla en Democràcia, Salvador Mestre, Esquerra Unida del País Valencià, Valentín Mateos, Ciudadanos, Juan Fuster i Espanya 2000, Andrés Vicenç Saragossa. Consell Econòmic Social seria exactament igual del que he dit antes, canviant, així, el que passa, n'hi ha una rata, fica agricultura, secretària, canviant, seria en lloc de Felipe, seria Iván Cuenca. ¿Vale? Entonces sería como president seria Vicenç Saragossa, regidor seria Iván Cuenca, del PSOE seria Felipe i després els altres escaps de tots els partits excepte Compromís, que seria Josep Lluís Melero en aquesta entitat que és el Consell Econòmic i Social. La Junta Local Fallera, el president nat és l'alcalde Vicenç Saragossa Alberola, la Junta d'Usuaris del Port de Silla, és l'alcalde Vicenç Saragossa i el regidor de Mig Ambient, Felipe García. Consell Local de Mig Ambient seria l'alcalde Vicenç Saragossa, de president, de regidor de Mig Ambient, Felipe García, el vocal del PSOE seria José Iván Cuenca Navarro i després serien tots els portaveus dels altres grups polítics, excepte Compromís, que seria Josep Lluís Melero el titular. Consell de la Dona, la regidoria d'Igualtat és de Raquel Sánchez Grande, el vocal designat per el PSOE és José Iván Cuenca Navarro, vocal designat del Partit Popular és Serafín Simeón Peris, vocal designat del grup Compromís José Luis Melero Martí, correcte, perquè la regidora d'Igualtat és la del seu grup. El vocal designat per Silla en Democràcia és Salvador Mestre, per Esquerra Unida Anabel Sánchez Jiménez, per Ciudadanos Juan Fuster i per Espanya 2000 Andrés Vicenç Saragossa. Després n'hi ha la Junta de Portaveus, pues que com és obvi pues està... se convoca, bueno, se convocarà per part de l'alcaldia i la que participarà en tots els portaveus de grups polítics i l'alcalde. I ara sí, si heu pres nota, anem a començar per Espanya 2000,
en tot allò que vostè creu que hauria haver un canvi en les seues competències, designacions i en altres coses que avui vostè comentarà. Gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, és un punt a favor per als nous partits, no? Que Espanya 2000 comence sempre el torn d'intervencions, ja que des de l'experiència pues, podem obrir el debat ja amb més coneixement de causa. I només estarem per el moment a favor de tot allò que ha exposat o que és la proposta inicial de l'equip de govern, però us direm alguna cosa. Que esperem que aquesta decisió de que Espanya 2000 no participe en els consells escolars, que els ha vingut molt bé, que el número de partits siga superior al número d'escoles, no siga un reflexe de la discriminació que va patir el meu partit, i en aquest cas serien 762 veïns i veïnes del nostre municipi, en la legislatura del Partit Socialista de Paco Baixauri, on es van excluir directament de participar en els consells escolars. Perquè sí que hi ha indicis d'aquesta discriminació, ja que la senyora Raquel Sánchez no només participarà en el consell escolar del col·legi El Patí, sinó que a més serà membresa del consell escolar municipal. Tindrà dos càrrecs i quedarà excluït en aquest cas Espanya 2000, com va ser excluït en l'any 2007 baix el govern del Partit Socialista. Nosaltres, durant aquests 4 anys de participació en el Consell Escolar, en el Col·legi El Patí, hem fet una actuació intachable, que en ningú moment se'ns ha pogut reprochar la nostra actuació ni que hagi derivat cap a discursos ideològics dins del Consell Escolar. Hem mantingut la línia de ser representants municipals i no actuar com a partit polític dins del Consell Escolar del Col·legi El Patí. Per tant, donen dos càrrecs de Consell Escolar a un mateix grup, deixen excluït Espanya 2000, intentem no pensar que és un indici de discriminació, però anem a deixar-ho per el moment al 50%. Moltes gràcies, senyor Andrés. Joan Fuster, de Ciudadanos. Perdoneu-vos. Valentín Mateos, si al final n'hi haurà que ficar números damunt les taules. El 1, el 2. Bé, nosaltres dir dos coses. Una, volíem canviar una de les propostes perquè volíem que continuara en el conservatori la persona que estava com a titular, que seria José San Ramón Primo. Un segon, senyor Valentín. Sí. Ja tens? Ja està. Sí, ja i després res, recolzar la proposta que s'ha portat. Juan Fuster, Ciudadanos. Bona nit. A veure, el primer que vull comentar és que sóc Juan Fuster, no Joan Fuster. Joan Fuster és el meu fill. Però bueno, és el de menys. A veure, per el que veig en tots els organismes que s'han repartit tots els càrrecs, Ciudadanos a soles se li ha tingut en compte en els que és obligatori, en el que estan tots els partits representats. En els demés s'ha passat totalment. Sí que és de veres que en els consells escolars a última hora, sense haver-nos dit res, ens han incluït en el Lluís Vives, perquè se ens va comunicar que no anàvem a estar en ningú, Andrés no anava a estar, i Serafín sí que en tenia un, però al final va renunciar. Sense comunicar-nos res, en l'últim moment diuen, pues mira, va, anem a ficar-lo ahir. Pues no, a l'últim moment no, les coses o se fan bé o no se fan, per tant, jo tampoc vull estar ahir. Les coses se tenen que fer d'altra manera. Perquè, com ha dit també la senyora Sánchez, així al final soles són esquerres i tenen por, no tenen por, no, perdó, ho ha dit mal. Volen que siguin soles esquerres i es sap mal que els verds no estiguen. Pense que hem de ja oblidar-nos de dretes a esquerres i pensar en el poble. Ciudadanos sempre estarà
en les coses bones pel poble, siguin de dretes o d'esquerres, perquè nosaltres no en tenim aquesta paraula, perquè nosaltres la tenim oblidada. Si segueixen pensant en una franja dretes i esquerres, me pareix que anem prou mal en este govern. I bueno, hasta ahí la meva intervenció. Gràcies. Moltes gràcies, Juan. Sí, en democràcia. Moltes gràcies. Antonio Navarro. Sí, como sé que tiene prisa, no le dictaré los nombres. Le hemos dejado a la secretaria los nombres de la participación para que los incluya. Como ahí es simplemente nombrarlos, pues ya está. Tanto en el colegio, que al final entendemos que es Verge de Desemparats, el que estén. Sí. Va. Sí que volíem, ja que si després no volíem intervindre, no per això, però sí per al primer punt, que vostè necessita la majoria absoluta, que nosaltres volíem discutir, no la resta, i que nosaltres votarem a ISA i demanaríem que l'apartat, que en aquesta votació se votara per separat. Nosaltres votarem que no, ja hem votat que no en altres vegades, continuarem votant que no, mentre la comunitat no siga representant de lo que diu que és, i que nosaltres no entenem per què l'alcalde ha de representar els 10 regidors a tot el poble i no una representació almenys mínimament proporcional dels veïns i veïnes de la comarca. Per tant, nosaltres ahir, siga que siga, ja votarem fa uns 6 que no, fa 4 mesos que modificarem els estatuts, votarem que no, i avui tornarem a votar que no. No per la persona, sinó per el que simbolitza de no participació. Quant a la resta, les votarem a favor totes, els agraïm el detall que han tingut en nomenar-nos, a pesar d'estar a l'oposició, en 3 àrees per representar l'Ajuntament. Tratarem de fer-lo en representació de l'Ajuntament, lògicament, i així anar com ho fem en qualsevol lloc en el que entrem com a partit polític, en aquest moment representem l'Ajuntament, ho farem igual i amb les mateixes propostes. I estarem, lògicament, a lo que el representant de les àrees comunique o digui. No entenem, i per tant no votarem, algo que no existeix i que és l'òrgan o el Consell Econòmic i Social. Per tant, si és un organisme que no existeix, com aneu a votar algo que no existeix i que este plenari no ha aprovat? Per tant, nosaltres, si estem, es borra, perquè una cosa que no està i que no existe, com anem a navegar? I la resta votarem a favor. Moltes gràcies, senyor Navarro. Un compromís? Senyor Raquel. Volem fer una aportació. Proposem a Vicenç Sant Ramon Ferrer per a vocal del Consell Escolar del CEIP El Patí, de l'Escola El Patí. I Ana Lucy Tortajada Brocal, per al Consell de la Dona, per al grup municipal Compromís. El Consell Econòmic, sí que hem de fer un esclariment, el Consell Econòmic Social és una proposta per tal de desenvolupar un projecte econòmic per al poble, de manera coordinada amb tots els agents econòmics i socials. Imagine que no n'hi haurà ningú inconvenient en poder articular un òrgan que serà fonamental per a poder establir unes línies d'acció de manera consensuada en tots els sectors implicats, i per tant no entenc que no existisca. És més, és que la proposem nosaltres des de la Regidoria de Promoció Econòmica que ocupa José Melero. Per tant, s'haurà de constituir, crear el reglament com altres òrgans de consulta. En el Consell d'Igualtat o Consell de la Dona, que també haurem de transformar i canviar la denominació, perquè la idea és donar-li una major amplitud. Pensem que han d'estar tots els grups municipals, perquè això de la igualtat és cosa de tots i hem d'estar tots representats. Respecte dels consells escolars de les escoles, és una àrea i és una competència d'aquest govern municipal que té uns principis i uns valors compartits que no se corresponen a més d'Espanya 2000, i per això realment vostè no està en un consell escolar.
de ningún centre. Val? Aleshores, convé ens va apuntar el portaveu del grup popular, Serafí Simeón. Al final és una competència també de l'equip de govern decidir quines persones van a representar a aquest ajuntament a les escoles i hem optat directament perquè vostè no representa la nostra ideologia, ni els nostres principis, ni els nostres valors. Per tant, ho lamento molt, però no compartim això, ja li vaig dir. I poc més tinc que dir. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Raquel. Serafín Simeón, Partit Popular. Bé, moltes gràcies. Jo, nosaltres, en la legislatura anterior, li donarem participació a tots els partits del consistori representat. Podríem haver fet pues lo que han fet vostès, el govern se queda, pues, tots els òrgans més representatius i pues, haver enviat a un partit de cada, de l'oposició a cada consell escolar. No va ser així, no li donarem participació. Recordo que vostès estaven en el EMTRE, altres partits estaven, bueno, no vaig a firmar a enumerar-los, per tant, vostè, quan són els que governen, vostès han decidit que això és el més important, pues, anaven vostès i, diguem, per a donar-nos una, per a donar-me a mi al Partit Popular una limosneta, pues, mos han donat un càrrec. Entonces, no vaig acceptar perquè ja s'ho vas comentar en la comissió, és una decisió de l'equip de govern i després pense que el no donar-li participació, en un principi no sabia que Espanya 2000 no li havia donat participació, però me quedé sorpresa en no donar-li participació a Ciudadanos. Ara m'ha tornat a quedar sorprès, igual que el portaveu de Ciudadanos, quan així en el plenari li han donat participació. Per tant, ja li dic, en aquest sentit, com no estic d'acord en la política del reparto que han fet d'òrgans de govern, doncs nosaltres votarem en contra, sabem que no va per res, perquè vosaltres tenen que anar a... O sigui, som majoria i el nostre vot és indiferent, però sí que és una manera de protestar la forma de fer les coses. El per lo menos no sentar-se i parlar en tots els partits polítics a l'hora de fer la representació, tal com vam fer l'anterior equip de govern. Moltes gràcies, senyor Simeón. Gràcies, alcalde. Nosaltres també tenim un canvi. Jo estic al Consell de la Dona. Evidentment, el Partit Socialista, que té dues hores, enviarà a Josefina, que ja estava l'any passat, i per tant, això és el canvi que proposem. I al respecte del repartiment de limosnes que diu vostè, senyor Serafín, o el que comentava el portaveu de Ciudadanos, no? Un exercici de govern amb petits exercicis, que és en els organismes supermunicipals. Vostè sí que l'any passat, perquè estaven en minoria, soltaren una d'aixes participacions, ni més ni menys. Però nosaltres, o no obstant, creguem enviar els millors a llocs que tenen que estar. I per això el portaveu d'Esverge està en temes mediambientals. Perquè ho proposarem i va acceptar. Perquè en el fons, Toni, t'apreciem. Però t'apreciem per això. Però me pareix que denegar estar en dos consells escolars significa renunciar a treballar pel poble, per aquestes escoles i per la ciutadania que ens representen. No estar en consells escolars significa no treballar de forma directa. I per tant, rebutjar aquest tipus de qüestions no és una limosna, sinó que és un treball pel poble. Vostès, els dos partits, sabran per què ho fan, però evidentment no compartim aquesta opinió. Passem a un segon torn de paraula, senyor Andrés Vicent. Sí, gràcies. Tenia que dir-li a la senyora portaveu del bloc Compromís que finalment se destapen vostès i deixa de ser Compromís per a ser la realitat. Vostès són bloc nacionalista valencià, partit independentista, que vol donar exemple de democràcia però que no la posen en pràctica i així és l'exemple més clar. No és democràcia de la manera que vostè s'ha expressat, que ara a mi ha parlat en autoritarisme, en exclusió i en discriminació per al nostre partit quan durant 8 anys
formant part d'este consistori i representant a un número considerable dels nostres veïns i veïnes de Silla, hem donat la talla i hem estat a l'altura de les circumstàncies, demostrant que som un partit que pot estar tant en idees d'esquerres com en idees de dretes. Hem favorit les propostes i les iniciatives tant d'uns equips de governs com altres. Hem estat inclús a favor votant propostes del seu partit en els anys enrere, testificalment ahir al seu costat, a Josep Lluís Molero, que ha pogut comprovar-ho de bona tinta, i al igual que vostès, en ocasions han tingut que votar a favor de les nostres propostes per coherència. Però la seva forma d'expressar-se cara a nosaltres ha denotat quin és el seu talent polític i quina és la seva forma de fer política. No es preocupe que ens afecta en la part que correspon, perquè no podem estar representant els veïns com els veïns han demanat que estiguem representant, però no ens afecta perquè anem a seguir lluitant i anem a seguir destapant quin és el verdader nom del seu partit. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Andrés. Valentí Mateos. Sí, anem a veure. Nosaltres compartim el raonament que s'havia fet per Antonio Navarro referent al tema de la mancomunitat, perquè no estem d'acord en l'estatut, però el que no podem fer és que aquest ajuntament no tinga el seu representant. Per tant, jo crec que és fonamental que el nostre alcalde, que és el vocal nat, estigui a la mancomunitat de l'Horta Sud. Això és evident i per això jo crec que sí, tenim que recolzar el tema de l'apartat A perquè pugui eixir per majoria absoluta. Respecte al tema de si s'ha donat o no participació a la resta de l'oposició, jo crec que també s'ha de dir i ficar damunt de la taula tota la informació. Quan anem a veure si s'ha convocat una junta de portaveu, se va fer ahir i se va expressar la voluntat que tenia l'equip de govern de d'alguna manera de que pogueren participar la resta de membres, bueno, o hem estat en juntes de portaveus distintes. Però jo m'he quedat sorprès un poquet per la teua intervenció, perquè jo sí que entenia que a Ciutadans se li estava donant la participació perquè aquesta proposta, que està així, és la que se va d'alguna manera dir en el seu moment. Bueno, jo, és la que, jo tinc l'esborrany que porta, que és el que se li va donar a tota la gent. Però bueno, estarem de totes formes. Al final, a Ciutadans se li convida que pugui participar en el Consell Escolar i jo crec que Ciutadans no ha ficat ningú argument damunt de la taula, per la qual diu que no va estar, perquè jo crec que és una tasca fonamental el que se fa en el Consell Escolar. El que sí que és evident que l'equip de govern tria qui vol que siguin els seus representants de l'Ajuntament i quines són les línies roges que es fiquen des del punt de vista de quines són les persones que van a representar en cada un dels consells escolars. Sí que és de veres que són més partits que consells escolars, però també sí que és de veres que, senyor Vicent, no discriminem, però sí que triem d'aquests partits i d'alguna manera qui són els que nosaltres volem que estiguin ahí representats. En aquests 4 anys vostè tindrà la representació i la participació que li correspon perquè a vostè li han triat per a ser regidor en aquest ajuntament, però també l'equip de govern pot triar qui són els que d'alguna manera seran els seus representants en diferents òrgans. Moltes gràcies, senyor Mateo. Senyor Juan Fuster, Ciudadanos. A veure, el que està dient no és de veres. Ahir, en la fulla que se me dona, que és esta, fica tots els col·legis i Juan Fuster Vedreño no està en cap dels col·legis. Estava Serafín Simeón. Jo no estava en ningú, i ni si me va dir tampoc ahir vols estar en algun quan se renuncia o no se renuncia, en ningú moment. Ho ha vist avui quan ho acaba de dir al Lletxiro, jo no estava en ningú. Per tant, no és de veres el que està dient. Respecte a lo de donar limosna, és de veres, és de veres. Han ficat una línia roja molt bé, perfecte, una línia roja que diu, estos estem, és que podem parlar perquè siguem fantàstics,
de cara al poble. I els demés no representen el poble, no poden ajudar-ho i no poden fer res per al poble. I han marcat una línia. Jo pense que no, que tots tenim que estar per al poble. I estem, crec. Això és el que pense. Per tant, el que ens aparten, no ho veig jo així. Quan se diu, senyor Navarro, l'han ficat perquè pensem que és una persona molt preparada, estic d'acord. És dels Verds i l'han ficat en tots els temes mediambientals. Algú s'ha pogut llegir alguna vegada el que diu Ciudadanos en el tema mediambiental? Calcule que el tenim igual o més que qualsevol, incluït els Verds. I jo pot que estigui a ell, perquè pense que és una persona que pot estar preparada, però també podem estar altres preparats, per tant, no me val que diga que si està preparada la persona o no està preparada. Assegut, i això és una línia, i així estem uns i així estem altres. I això no representa el poble, és l'únic que volia dir. Gràcies. Moltes gràcies, Salvador Mestre. Raquel Sánchez Perero, perdó. Antonio Navarro, dels Verds. Sí, brevemente, una cosa son los deseos y otra cosa son los hechos. Es decir, no entendemos que podamos elegir cargos a un Consejo Económico y Social que no existe. A mí me gustaría que hubiese un Consejo contra el Maltrato Animal y no está. Y puedo colocarlo aquí y lo nombramos. ¿Puede haber un Consejo sobre el BEINAP para que participen en los próximos presupuestos? Vale, las ideas son buenas, nosotros las apoyaremos, pero establezcamos las cosas con un orden. Primero hagamos ese consejo, esa normativa, ese reglamento, y luego nos apuntamos. Porque aquí ya estamos apuntados antes de que exista nada. Eso es lo que estamos diciendo. Tan reglamentistas que quieren ustedes ser, pues primero creemos el órgano oficialmente, dotémoslo, partida económica, digamos a qué se va a dedicar, que estaremos, que no se preocupe, si nosotros lo consideramos bueno, pero hagamos las cosas bien. No por poner los deseos de alguien, que me parece muy bien, pero que si no ponemos los deseos de todos. Muchas gracias, Antonio. Raquel Sánchez, Compromís. Jo sí que tinc un dubte a fer a la senyora secretària, la Txema Oliver. No sé si no corresponia ficar el Consell Econòmic, si és com diu el senyor Antonio Navarro, no tenim cap inconvenient de crear més endavant aquest Consell Econòmic i Social tal com marca la normativa. És que no tinc molt clar si estava creat. La nostra proposta era crear-lo de nou, però si no és el procediment, espero que ho esclarisca si existís o no. La idea era crearlo de nou y de fer... De trazo, Mac. De cabrero. O sea, de trazo. De trazo. Del mismo. Lo que se sabe que es... Si va a repugnar. Si lo voy a repugnar. Gemma. Sí, la secretaria quan se'ns va plantejar aquest òrgan, nosaltres enteníem que era crear-lo de nou. I de fet la proposta, el que passa és que era quan ha relacionat tots els òrgans, ha dit els membres, però no ha mencionat que expressament estàvem creant-lo. De fet la proposta que nosaltres arreplegàvem des de la secretaria era en primer lloc crear-lo, i jo de fet li ho estava comentant a l'alcalde, que aclarirà aquest punt. En principi el que s'entenia és primer aprovar l'òrgan i després nomenar els seus integrants. Això era el que vosaltres havíem entès. No obstant això, si voleu fer-ho en un detall més ampli o arreplegant propostes, això ja és una decisió que heu de prendre vosaltres, no la secretaria. Moltes gràcies per l'esclariment i possiblement en posteriors plenaris ho constituirem este Consell Econòmic i altres com el que vostè proposa, on nosaltres no tindrem cap inconvenient en participar. Respecte de la militància meua nacionalista, jo no sé vostè quina informació disposa, però jo pertany cap a Compromís, soc simpatitzant, no milite en cap partit polític, soc simpatitzant d'una organització que és una cooperativa de gent, cooperativa ideològica que representa tres valors, l'esquerra moderna, el valencianisme polític i l'ecologisme, per tant, no sé d'on s'ha tret les seues idees. El que nosaltres no som, el que nosaltres no volem és excloure a ningú, i vostè sí que exclou, val? Vostès han repartit menjar de manera excloent a uns xiquets i no als altres. Per tant, aquestes desigualtats no es poden donar en les escoles i en els instituts de Silla.
És només ese breu apunt que jo li volia fer. Per tant, deixar clar que Compromís aglutina sensibilitats ideològiques ben diverses, val? Que nosaltres vos estem molt empenyats en el tema del nacionalisme, nosaltres allò que reivindiquem és la independència econòmica per a disposar de recursos per a traure endavant este territori valencià que tan necessitat està de recursos de l'Estat, volem un finançament just i així és com entenem el nostre valencianisme polític. Per tant, no comence vostè a desvelar coses que no són ni a parlar sobre la meva militància, perquè ja li dic que jo sóc una mera simpatitzant com milers i milers i milers de persones que s'han unit a aquest moviment que es diu Compromís, val? I que representa valors que evidentment no compartim ni vostè ni jo. Per tant, mentre estiga jo a la regidoria d'Educació, vaig a fer una lluita contra les desigualtats socials i en aquesta línia vaig a treballar. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Quim Simeón, Partit Popular. Bé, el tema de la formació no és, senyor Ivan. El tema de la formació, sí, hi ha gent en molt bona titulació per ostentar qualsevol càrrec dels que n'hi ha en aquests moments així exposats. Des del Consell Escolar no sols se fa en benefici del poble. En benefici del poble fan els consensuals anant del dia a dia, parlant dels directors, parlant de les AMPES i parlant dels professors. No és per anar a un consell escolar se fa més poble. Entonces, sí que dir-li que vostès han fet una línia que des d'un primer moment la varen crear en Espanya 2000 del Partit Popular, però ara el dilluns me quedi sorprès també en que en aquesta línia pues, entrava també Ciudadanos, simplement. És això, vostès, jo ja li dic, són l'equip de govern i vostès reparteixen els càrrecs com volen, o sigui, al respecte, són càrrecs no remunerats, o sigui, que així no sé, estem peleant-se per jornals. Això també dir-li-ho a la gent, els càrrecs simplement és per assistir als actes i als puestos i ja està. I ja li dic, nosaltres des de l'oposició seguirem treballant en la mateixa responsabilitat que ho han fet durant els 4 anys que hem estat governant, simplement ficar-hi aquest detall, que nosaltres, l'equip de govern anterior, li donem participació a tots i no li donarem a vostè l'entre perquè si se l'hagueren quedat l'equip de govern sabem perfectament que hagués sigut abans, perquè és així, perquè hagués hagut algun partit que no li hagués important i mos haguera votat a favor. Entonces, vostè no diga que és perquè està en minoria, per això li donarem vendre, no. Donarem totes les entitats representatives a la gent que volia entrar, com Antonio no volgué en el seu moment entrar, doncs ho respetarem i ja està. Però no vaig a dir que si això que sé jo, perquè no sé si. Gràcies, senyor alcalde. Mire, senyor Sant Simeón, no és el mateix un govern de 8, unitari, com estan vostès, que per intentar de bloquejar una unió en el primer pleno que feien d'altres 9 partits, tingueren que cedir algunes coses, que un govern amb n'hi ha 4 i mos cal que representar. Algo tindrem de bo quan donen la barra. En vosaltres sí que acceptar coses i en vostè no acceptar, veu? Alguna diferència n'hi haurà. I no són línies roges, d'esquerres ni de dretes, simplement formen de treballar i ja està. I no se discrimina ningú, perquè com vostè ho ha dit molt bé, no són càrrecs remunerats, són representatius, així no hi ha res per què matar-se ni coses així. Simplement és que el equip de govern ara és molt més ampli, molt més plural i per tant necessita estar en més llocs. Hi ha regidories molt concretes i el regidor d'aquesta regidoria vol estar on representa la llavor fora del poble que fa. I no n'hi ha més. Que vostè com a regidor anirà a parlar a les col·legis i tal, no fa cap dubte perquè estic segur que ho farà. Però és que a un empat pot anar un representant del seu partit, no fa falta ser regidor, i representar el seu partit dins d'aquest col·legi. Si vostè està renunciant a aquesta facultat, doncs, escolta, me pareix molt bé. Me sona més a rabieta i a pataleta que altra cosa, però vostès, si van per aquest camí, nosaltres tranquil·lament, a seguir fent les coses com cal, que és intentar millorar aquest poble, que falta li fa. Bueno, per a tancar, volia comentar jo alguna cosa. I després passarem a les votacions i veurem de quina manera ho fem, si ho fem de forma unitària, si ho separem com dia els regidors dels verds, etc. Jo el que volia comentar és el següent.
Li ha contestat el senyor Simeón, crec que el mateix li he de contestar jo, el senyor Iván Cuenca, que vostès no estan en la mateixa situació que estem vosaltres. Nosaltres som quatre partits polítics, conformem un grup de govern, en la que n'hi ha una sèrie d'entitats supermunicipals que accedir i creiem convenients que anem els millors, nosaltres creiem que som millors. Per tant, vostès el que tinguin que fer és dir, però bueno, anem a tornar enrere. El que sí que n'hi ha que veure és que l'acte que vam fer ahir és un acte de transparència i de bondat, perquè fa quatre anys vostès no varen convocar una junta de portaveus per a dir-los com ahir, nosaltres convocarem una junta de portaveus per a donar-los tota aquesta paperassa i dir-los què és el que pensàvem fer. Vostès fa quatre anys no ho varen fer, directament anant al plenari i varen dir això, el que li correspon a cadascú. Per tant, nosaltres ja anem per ahir. Ahir no vaig sentir a ningú que diguera no estic d'acord o sí que estic d'acord. Ara és moment de dir-ho, ahir també podia haver-ho dit. I n'hi ha una altra cosa que és el que menys m'agrada de tot el que he sentit avui. El que menys m'agrada és que s'anteposi l'ego partidista i l'ego personal a el que són a lo que és l'ajudar a les persones en aquest poble. És a dir, estem oferint-los que puguen anar a un col·legi a representar l'Ajuntament i puguen escoltar a totes aquestes ampes per a poder solucionar els problemes. I vostès, per qüestió de formes o per lo que siga, no volen anar. No, vostè no, el senyor d'Espanya Domínguez és l'únic que està demanant que no pot anar. Però els altres dos de Ciudadanos i del Partit Popular, que sí que els havien dit si volien representar un col·legi, no volen. Però vinen vostès. Jo si alguna vegada tinc que anar a arrastrar-me darrere d'algun director territorial o arrastrar-me d'algun president o arrastrar-me d'algú darrere per a fer el bé per al poble, jo aniré i m'arrastraré sense ningú problema. No anteposaré el meu ego personal com estan anteposant vostès en aquests moments. Perquè vostès el que tenen que fer és treballar per al poble i escoltar al poble. I és un lloc molt important l'estar en un consell escolar escoltant a la gent. I no per problema de formes, que si no m'ho has dit en temps, no m'ho has dit en forma, que si jo no estava. I estem oferint l'oportunitat d'estar representant l'Ajuntament en un consell escolar. No valen? Molt bé. Demostren moltes coses vostès. Tant el senyor Juan Fuster de Ciudadanos com el senyor Serafín Sillón del Partit Popular. I dit això, anem a veure de quina manera votem aquest punt. Tenim una proposta del senyor Antonio Navarro, que és separar el que és la Mancomunitat de l'Horta Sud, separar-lo del resto. Després n'hi hauria una altra, que seria votar-les totes juntes. I després n'hi hauria una altra, que seria votar-les totes per separat. Disculpeu. Vale. La Mancomunitat anem a votar-la per separada. Exacte. Vale. Doncs pues anem a fer-ho, si vos pareix bé i no tenim ningú inconvenient, anem a votar-ho en dos vegades. Primer la Mancomunitat i després la resta. Per tant, anem a votar la Mancomunitat. El president és l'alcalde, Vicent Saragossa, i el segon vocal és Josep Melero de Compromís. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Ciudadanos, abstenció? Espanya 2000? En contra. En abstenció. Vale, anem a votar la resta. Vots a favor? Vots en contra? Bé, per a tancar anem a fer un torn d'intervencions, com és un ple extraordinari, i es comencem per Andrés Vicent d'Espanya 2000. Perdó, per a tancar les intervencions, per a fer una despedida o...? Per a tancar el que són les intervencions i en segon lloc el plenari. O vol quedar-se vostè així un rato més? No, ho dic. No, tinc coses millors que fer ara mateix. Vale, l'ordre del dia. Per a donar una opinió de l'ordre del dia o...? És que no ho sé, torn d'intervencions. Jo m'ha quedat estanyat també, però bueno. És un ple extraordinari, no...
¿sabes? En un ple extraordinari no dona pregs i preguntes. Jo crec que en sentit comú tots han dit el que tenien que dir, tots han intervenit. Disculpe. Pues només per una apreciació, ja que és el primer plenari. I disculpe, no l'havia entès el que volia dir-li, estava de catx, però el que volia dir és que així, en el punt número 3, ficava torn d'intervencions i jo he seguit el que pues bé, havia citat la taula, però que sí que és de ver és que no cap aquest punt, per tant... Si però ja que m'havia donat la paraula, senyor alcalde... Ah, bueno, vale. Vale, eh? Ja que... Bueno, independentment del debat que hi ha hagut avui ací i que n'hi ha que opinions i idees contrapostes entre alguns grups polítics, només dir que Espanya 2000 va estar a favor de la coherència. Quan l'equip de govern siga el partit que siga o siga de l'oposició presenten propostes, com he dit abans, en coherència i en benefici del poble, nosaltres anem a estar ahí, seguirem treballant en la mateixa línia i desitjar-los sort i que tinguin enteniment, aunque sé que va ser, no sé quina tasca va ser més difícil, la de governar en si o la de sempre consensuar transgrups a la vegada. Per tant, els desitge sort i molt d'ànim tant a l'equip de govern com a l'oposició. Ànim i bona legislatura. Moltes gràcies, senyor Andrés. No, perdón, yo voy a comentar algo. Yo voy a comentar algo porque es el primer plenari. Es un govern, com ho dic, tripartito. Però jo volia fer un xicotet comentari al respecte. Quan passaven les eleccions se va convidar a entrar a tots els partits polítics, excepte Espanya 2000 i el Partit Popular, que formaren part d'aquesta coalició. Cadascú és soberà en el seu partit o el seu col·lectiu per entrar o no entrar. Me sorprenia quan en el de Ciudadanos dia que estava esclòs, que estava en una ratlla, en un no sé què, no ho entenc, perquè les dues vegades que he parlat en Ciudadanos, dues vegades es van obrir les portes perquè entraren. No volguen entrar? Escolta, pues, això m'ho tindrà vostè. Vostè ha sigut convidat a entrar en este, a formar part del govern i a treballar per el poble, i en lloc d'estar en la posició, estar treballant de valent on estem aquestes persones. Respecte a lo que vostè deia, senyor Andrés, mire, jo cada dia estic més content. Jo no sé si aquestes paraules me les tindré que tragar d'ací una setmana, un any, quatre anys, espero no tragar-me-les mai, però estic molt content. Molt content perquè cada dia que estic treballant en aquesta gent me dono compte que tenim un equip de lo millor. Cada regidoria està representada per la millor persona i el millor tècnic que podien tindre i jo calcule que tot això al voltant d'aquests anys se veurà i se veurà en benefici i en prou per al poble. I en quant a l'organització que tenim nosaltres, en cas prompte, duem dues setmanes en el govern, sabem vostès que fins avui no es conforma, però el divendres passat ja va ser quan varen firmar el document i jo li dic que jo tinc bones vibracions, crec que això va anar molt bé, va ser bo per al poble perquè el poble ha votat pluralitat política. I el que vol el poble és que no siga sols un partit, és que el que domine i el que diga què és el que vol la ciutadania, sinó un conjunt de partits, en aquest cas d'esquerres, que treballen per al poble i tiren endavant aquest poble. Per tant, és aquesta xicoteta reflexió que volia fer, perquè era el primer plenari, i des d'ací, pues, moltes gràcies a la gent que ha vingut a veure-nos, als televidents que estan en les seues cases, i a tots els companys d'ací del consistori. Bona nit. Gracias.
Gràcies.